Fins i tot la caixa que protegeix el llibre és part de l'obra d'art. Aquests dies es revisen els últims detalls dels exclusius volums de l'Àurea Dicta, un recull de sentències de l'antiguitat amb les quals dialoga l'artista mallorquí Miquel Barceló. Vol dir que ell llegia textos i generava imatges a sobre dels textos i això li dona una força i una veritat al llibre que hagués sigut molt diferent si haguessin fet els dibuixos a banda, no? Durant 15 mesos, Barceló va treballar al voltant d'aquestes cites que recullen part del saber de les civilitzacions grega i romana. Una inspiració que el va portar a pintar directament sobre el paper italià tallat a la mida exacta en què després s'imprimirien els 1.298 llibres d'aquesta edició limitada de Bibliòfil. El preu de sortida ronda els 3.500 euros i els guanys serviran per finançar part del nou projecte de la Casa dels Clàssics. Llavors entenem que tot aquest llegat l'hem de protegir i l'hem de divulgar perquè ens pot ajudar a resoldre problemes que tenim en el present. La Casa dels Clàssics, creada pel grup editorial SOM, vol publicar una gran obra com aquesta cada dos anys. A més, impulsarà un festival de clàssics de cara al 2019, però sota el seu paraigua hi ha, sobretot, la històrica col·lecció Bernat Metge d'autors grecs i llatins. Al carrer Llibreteria de Barcelona hauria nascut el primer humanista de les lletres catalanes. Bernat Metge dona nom a la gran col·lecció de clàssics traduïts al català que ara es vol reimpulsar. Un impuls que passa en primer lloc per subscriptors com l'Alexandra. N'hi ha mig miler d'aquesta col·lecció creada fa gairebé un segle. Va ser el meu besavi el que va començar la col·lecció. Malauradament es va perdre durant la Guerra Civil i el meu avi la va reconstruir sent subscriptor. Estem parlant d'una de les més grans col·leccions de clàssics grecs i llatins del món. Per tant, és molt important que ho protegim i que seguim treballant perquè segueixi creixent. Per això cada any es publiquen 4 nous volums i es prepara una col·lecció en format butxaca més barata. Pere Gaviria, TV3, Barcelona.